Des d'Esquerra Republicana de Catalunya, de Sabadell, hem demanat el cessament dels càrrecs imputats en el cas Mercuri. Aquests càrrecs no han estat cessats, fins i tot havent-hi un acord del ple que demana aquest cessament. L'alcalde accidental, el senyor Joan Carles Sánchez, ha dit que no ho podrà fer. Per tant, nosaltres creiem que aquesta situació és insostenible i que cal avançar més enllà amb altres eines. Hi ha altres eines per fer possible que aquesta situació no hi sigui a la nostra ciutat. Altres eines que, a més, no entenem que els grups de l'oposició de la ciutat no facin servir. El Partit Socialista de Catalunya a la ciutat no té majoria absoluta. Per tant, si tots els altres grups de l'oposició presenten una moció de censura, aquesta pot prosperar. Des de l'Esquerra Republicana de Catalunya de Sabadell proposem que els grups municipals facin això, que presentin aquesta moció de censura i que d'aquesta manera l'Ajuntament de Sabadell sigui, altra vegada, un ajuntament on les coses del dia a dia, on la gestió del dia a dia, pugui tirar endavant sense cap mena de problema ni de dificultat.